Us donem la benvinguda a l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa. La vostra habitació ha estat adjudicada segons criteris de disponibilitat i d'acord amb les necessitats de cada pacient. Assegureu-vos de portar tot el que pugueu necessitar per a l'ús i higiene personal. Us recomanem no portar objectes de valor, com joies o diners. Guardeu bé els audiòfons i pròtesis dentals, ja que l'hospital no es pot fer responsable de la seva pèrdua. Si porteu pròtesi dental o lentilles, cal que porteu un recipient adient per guardar-les. Podeu informar-vos sobre tots els vostres drets i deures a Atenció a la Ciutadania, on també podreu exposar les vostres opinions i suggeriments i ser informats sobre la donació d'òrgans, les voluntats anticipades o altres temes d'interès. Si voleu sol·licitar el servei d'atenció espiritual, demaneu-ho també al personal d'infermeria. Està prohibit fumar a tot el recinte hospitalari, és a dir, no només dins de l'hospital, sinó també en qualsevol espai exterior del recinte. Si li resulta difícil no fumar durant l'ingrés, li podem facilitar tractament que li traurà les ganes de fumar mentre estigui a l'hospital. Si voleu, podeu aprofitar l'ingrés per deixar el tabac. Contacteu amb el personal d'infermeria que us explicaran com fer-ho. No està permès sortir de la planta quan s'està ingressat, ja que implica un risc important tant per a vosaltres com per als altres pacients. Si necessiteu qualsevol cosa, pregunteu al personal d'infermeria. Tampoc està permesa la captació d'imatges, vídeo i so de persones sense el seu consentiment en tot el recinte assistencial. Descarregueu-vos l'aplicació Altaia a través de Google Play i de l'App Store i podreu trobar informació que us serà molt útil durant l'ingrés, com per exemple triar el menú, conèixer el nom del metge i la infermera de referència, saber quines proves us han de fer cada dia o els vostres acompanyants puguin fer un seguiment de la intervenció quirúrgica, a més d'altres informacions sobre visites programades. A través de l'APP d'Altaia també podreu conèixer de prop l'actualitat de l'hospital i accedir a informació de salut contrastada pels nostres professionals. Per la vostra seguretat és important portar sempre la polsera d'identificació. El personal assistencial la comprovarà abans de qualsevol prova, medicació o procediment. A la pantalla de televisió que teniu a l'habitació podeu trobar diferents vídeos informatius com aquest que esteu mirant ara i si voleu mirar la televisió, plataformes de streaming i activar el wifi, podeu contractar aquests serveis a través d'aquest codi QR. Si durant la vostra estada necessiteu contactar amb una treballadora social, cal que us adreceu al personal d'infermeria. L'equip del voluntariat ajuda a fer una estada hospitalària més agradable. Si voleu saber més sobre aquest servei, contacteu amb el personal d'infermeria. La informació es proporcionarà directament a la persona ingressada. Si desitgeu que s'informi la família, cal que hi hagi un únic interlocutor. Això millora la comunicació i evita duplicitats. Tingueu present que tot el personal d'Altaia està subjecte al deure de confidencialitat, intimitat i protecció de dades. Per tal d'afavorir el repòs del pacient i facilitar la feina als professionals, dins de l'habitació només hi podeu tenir un acompanyant. Si teniu visita de més d'un familiar, podeu utilitzar les sales de visita que estan al final del passadís de cada unitat. A l'hospital, la seguretat és cosa de tots. Les mans són una de les principals vies de transmissió d'infeccions. Per això, és molt important que pacients i acompanyants us renteu les mans sovint, especialment en entrar i sortir de l'habitació. Durant la nit, l'accés a l'hospital serà per urgències o bé per la planta 0 trucant al timbre. Sempre que tingueu qualsevol dubte, us podeu adreçar als professionals de la planta o al punt d'informació a la planta 0. El dia de l'alta caldria deixar l'habitació abans de les 12 del migdia. Si us han de venir a buscar, tingueu en compte per planificar la recollida. Si per qualsevol motiu s'endarrereix l'alta, l'hospital disposa de la unitat de prealta amb personal d'infermeria. Després de l'alta, rebreu una enquesta de satisfacció que ens ajudarà a continuar millorant. Podeu donar sang a les dependències del Banc de Sang i Teixits ubicat a la planta menys 1.
La donació de sang és un acte solidari i de participació ciutadana que beneficia el conjunt de la societat. Les donacions ens ajuden a impulsar diferents projectes solidaris per millorar l'assistència. Si esteu agraïts amb l'atenció que heu rebut a l'hospital, podeu fer-vos amics del Talla i ajudar-nos a millorar l'atenció i els serveis. Escaneja el codi QR on trobaràs tota la informació. En nom de tots els professionals de l'hospital, gràcies per la confiança que heu dipositat en nosaltres. També us agraïm la col·laboració. Amb la vostra ajuda podrem oferir-vos uns serveis de qualitat tal i com us mereixeu.